aquesta ja la quarta edició, i en el qual pues, nosaltres ens sumem a la campanya europea de la European Mobility Week, que ve desenvolupant-se des de fa 15 anys. Ja ho fèrem en la legislatura passada i fèiem molta activitat, sí, per suposat, tenint el govern i apostant per un canvi de model de mobilitat, pues, que menys que celebrar la mobilitat sostenible, portar-la a tota la ciutat en múltiples activitats. I per això així estem. Este any, pues, bueno, com sabeu, la Fira de la Mobilitat, la Setmana de la Mobilitat se fa del 16 al 22 de setembre a nivell de tot Europa. Però nosaltres, d'alguna manera, ens avancem un poquet perquè la inaugurem demà en una exposició dedicada al famós i conegut i entranyable Tio Pep. L'eixida oficial de la Setmana de la Mobilitat la realitzem en eixa Fira de la Mobilitat, en la plaça de l'Ajuntament. Ja arribem a la tercera edició i la veritat és que ha anat creixent en nivell de les activitats, en la quantitat de gent que s'apropa a conèixer tots els vehicles de mobilitat sostenible i a més pues, en més expositors i més espai guanyat dins de la plaça de l'Ajuntament per a totes les activitats. Inaugurarem el dissabte 15 i fins al diumenge 16 durant aquests dos dies.